Fa 46 anys que els seus pares van obrir la botiga i ella porta gairebé tota la vida darrere del taulell d'aquesta joieria familiar situada al Carmel. La Mari Carmen Mateos, la nova presidenta de Carmel Comerç, ha format part del teixit comercial del barri des de sempre. La majoria són comerços de família i, clar, es porta amb aquesta il·lusió de tirar endavant. I el que tanca és perquè ja no li queda més remei. I és que la situació del comerç arran de la crisi del coronavirus és complicada. Des de Carmel Comerç han fet iniciatives durant el confinament i en seguiran fent durant els propers mesos. Hem fet iniciatives, hem fet nosaltres un sorteig de 100 euros per setmana, les 8 setmanes que hem estat tancats. I han sigut de 100 euros, ara s'estan donant, perquè la gent els gasti i ajudar a la gent i ajudar al petit comerç. De moment, la idea és seguir una línia continuista i afrontar la nova etapa amb ganes i il·lusió. Tot i això, reconeix la dificultat de la situació i recorda la necessitat que les administracions ajudin al petit comerç. Si ens quedem sense botigues, és una calamitat pel barri, perquè és inseguretat. Un carrer que no tingui botigues, la gent ja n'hi passa. La nova presidenta de l'Associació de Comerciants del Barri adverteix que ja han tancat molts negocis i que un segon confinament domiciliari suposaria el tancament de moltes altres botigues que en molts casos donen feina a veïns de la zona.